Una gran varietat cromàtica, llum i ombres en un paisatge natural són els trets que caracteritzen les pintures del granollerí Jordi Gendre. L'exposició Aquarel·lísticament, que s'ha inaugurat el divendres a la Galeria Artemisia Art i Tendències, mostra algunes de les obres fetes al llarg de la trajectòria de l'artista, totes elles inspirades en la naturalesa del seu voltant. Ara, últimament, degut a la meva edat, he fet molta cosa d'aquí a la comarca, però quan estava en plenitud de facultats, diguem-ho així, jo me n'anava sempre molt lluny, cap aquí dalt a la Plana de Vic, i hi trobava molta inspiració. Gendre ha volgut plasmar sobre la làmina la natura en totes les seves expressions al llarg de l'any i l'essència de la seva atmosfera. L'aquarel·lista de Granollers vol que tothom que les miri senti el mateix amor que sent ell cap a la naturalesa i als paisatges. Una feina que assegura haver-la gaudit molt des del 1961, que va ser quan va exposar les seves pintures per primera vegada. Estic molt content d'haver arribat a on he arribat, amb la maduresa que tinc ara actualment, i el que jo he disfrutat pintant aquests quadres i d'altres que tinc, doncs m'agradaria que el públic o la gent disfrutés tant com he disfrutat jo. Aquarel·lísticament, el treball pictòric de Gendre es podrà veure a la Galeria Artemisia fins al dissabte 13 de juliol. Els horaris de visita són dijous i divendres de les 5 de la tarda a les 8 del vespre i dissabtes de les 11 del matí a la 1 del migdia.